tenim a la nostra guia de la Pedrera 2019, que és Marina Torrent Martínez. En primer lloc, li anem a imposar el pin de guia de la Pedrera i serà ella la que ens durà davant fins Sant Roc de Canet, on ens trobarem amb la romeria oficial d'este any. És any tan especial que és, recordem, el 25 aniversari d'esta pujada. I tot seguit, les madrines de la galleta li posaran a l'estandard de la Pedrera el corbatí acreditatiu d'esta 25. ¿Pero tienes? Molt bé, fort aplaudiment. I tot seguit donarem eixida a esta 25 pujada del Grau a la Madalena pel camí de la Pedrera. Ens trobarem tots en Sant Roc de la Donació, on farem paraeta, pegarem un mosset i després tots junts fins Sant Roc de Canet, on ens trobarem amb la romeria oficial. Gràcies a tots i a totes per vindre, per estar amb nosaltres en aquest any tan especial i que tingueu tots una bona caminada. Gràcies i fins després.
que tiene que explicar.